dijous de la setmana passada, a les 4 de la tarda, al camp del Barça, que és un camp enorme perquè cap molta gent. Es va celebrar la final de la Champions. Un jugador del Real Madrid, anomenat Cristiano Ronaldo, es va esbarallar amb Messi. Llavors, Tito Vilanova i José Mourinho els van separar. A continuació, van portar a Cristiano al zoo de Barcelona per a que es tranquil·litzés observant els micos. Per acabar, el jugador del Madrid no van voler pagar i ell i la seva família es van fer pobres. Dimecres passat, a les 12 de la nit, dues girafes enamorades de la mateixa raça es van esbarallar. Tot això va passar perquè una girafa li va fer la traveta a l'altra. Les dues girafes havien estat sempre juntes al zoo de Barcelona. Mentrestant, les girafes es barallaven, el vigilant del zoo li va robar el bolso a una noia que passava per davant de les girafes. Després, quan la noia es va adonar que li havien robat el bolso, va trucar a la policia. Llavors, aquesta va detenir el noi i el van posar a la presó. I a la noia li van tornar el bolso.